pedagogia de l'espectacle fa 40 anys i ho celebra amb una exposició al Centre Cultural de Terrassa. La lluita contra el càncer no s'acaba. Quan s'acaba el tractament, en cas de èxit, en Culliga ofereix tractaments psicològics en grup per a persones que els acaben de donar l'alta. Una comitiva de regidors i habitants de Sant Cugat del Vallès va viatjar a l'Ava, a Extremadura, per fer oficial l'agermanament entre els dos municipis. Un jove emprenedor el Torgelenc ha posat en marxa Ecogall una petita explotació per criar pollastres ecològics i que es poden comprar a través de la web. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental, Pedagogia de l'espectacle fa 40 anys i ho celebra amb una exposició al Centre Cultural de Terrassa. L'equipament recopila una producció editorial que versionava històries infantils deixant entreveure com vivien els adults, el conflicte armat que va marcar el naixement de Pedagogia de l'espectacle. Pedagogia de l'espectacle fa 40 anys i ho celebra amb una exposició al Centre Cultural que recupera la mostra Contes infantils de la guerra. Fins al 30 de maig, l'equipament recopila una producció editorial que versionava històries infantils deixant entreveure com vivien els adults al el conflicte armat. Aquests fets van marcar el naixement de pedagogia de l'espectacle amb una activitat que durant aquestes quatre dècades ha transformat la vida cultural a la ciutat. Cal pensar que això va començar doncs, 40 anys enrere, el 75, fruit del que havien sigut uns espectacles que s'havien fet per nois i noies, allò ens anàvem a teatre per nois i noies, es feia a Barcelona, es va fer un cicle aquí a Terrassa, va tenir molt èxit, i a partir d'aquell cicle doncs, es va veure la necessitat de, de, de fer-ho estable. Allà va néixer Rialles, i després de Rialles va néixer, fa 40 anys, Pedagogia a l'Espectacle. La filosofia d'aquest programa és formar espectadors, és a dir, crear espectadors, formar-los pel teatre, pel cinema, per la música i també per la dansa. A déu nhi des de l'any 1975, tot el que s'ha caminat i tot el que s'ha fet, no? i tots els beneficis que s'han obtingut, eh, doncs, sobretot eh, pel que fa doncs, a nens i nenes en edat d'escolarització i joves, que han assistit a sessions de, de pedagogia de l'espectacle, tant de, de teatre, de cinema, de música i de dansa, sempre amb, amb un objectiu o una finalitat doncs, pedagògica a darrere, eh? per treballar tant abans d'anar a veure els espectacles com després a l'escola eh, i amb el mestre. L'espectacle de cap de setmana hi ha de ser eh? i, i s'hi ha d'anar amb els pares, diguem-ne, i s'ha de gaudir en família però nosaltres el que pretenem és anar-los formant com formem amb tot o com ensenyem qualsevol matèria o qualsevol aspecte de la vida. Per tant, d'una manera gradual i d'una manera habitual al llarg de tota l'escolarització. Jo vaig ser una nena que va anar a pedagogia de l'espectacle i eh, tinc alguna sessió empremtada a la memòria. I això és importantíssim, no?, perquè aviam, han passat molts anys des que tenia 8 anys i, per tant, considero que allò per mi va ser una experiència que em va resituar. pedagogia ha passat doncs, per diverses etapes, algunes de més glorioses, doncs, perquè eh, eh hi havia eh, una mica més de vitalitat econòmica i això també eh, es notava en pedagogia, i ara doncs, estem en un moment d'un cert estancament perquè les escoles, les famílies, tampoc doncs, no disposen de tants diners com per poder-ho fer tot i una miqueta més ens hem reduït. Però la nostra idea continua sent la mateixa. En definitiva, jo penso que no hem perdut la filosofia, saps?, que va néixer i que, i que bueno, ha sigut un foc que no ha deixat d'alimentar-se perquè realment és molt necessari. Estem esperançats, eh, tenim eh, pràcticament a tot el Vallès, estem fent espectacles en aquests moments, al Berguedà hi hem estat durant molts anys, al Bages també, i estem convençuts que tornarem a, a estendre'ns doncs, per, per aquestes comarques i tornarem a, a a fer aquesta funció que hem tingut fins ara. La Fundació el que fa és de paraigües eh, jurídic i, i econòmic també d'aquesta activitat de pedagogia a l'espectacle i intentem doncs, mantenir aquesta activitat que ens sembla importantíssima per la cultura en general i en aquest cas doncs, per la cultura catalana més específicament. Per exemple, ens vam adonar que a pel·lícules no hi havia cinema infantil en català no? i s'havia de traduir amb drac màgic, amb cavall fort, vam fer tot un cicle de de, de comprar i traduir pel·lícules infantils al català i això hem seguit mantenint, ara és més fàcil, hi ha més facilitats, però durant molt de temps hem fet una feina més de resistència en aquest sentit. Eh? I sempre hem sigut un, un motor de catalanitat eh, en el teatre, en el cinema i en la música. La cultura és el que ens fa lliures. La cultura és el que ens dona capacitat de decisió. A través de la cultura, estimulem i cultivem el nostre sentit crític, la nostra capacitat capacitat de decidir això sí, això no, de veure més les coses justes i les que no ho són. Per tant, és una eina tan important a nivell educatiu i pedagògic que, bueno, s'ha de tenir en compte i s'ha de potenciar al màxim. La lluita contra el càncer no s'acaba quan s'acaba el tractament, en cas de tenir èxit. Un colliga ofereix tractaments psicològics en grup per a persones que els acaben de donar l'alta. Són 12 sessions sempre amb els mateixos participants. La feina que fa un colliga seria impossible, sens dubte, sense els voluntaris. Hi ha persones i entitats que lluiten cada dia contra el càncer. És el cas de la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, Oncolliga, que té com a objectiu facilitar atenció psicosocial al malalt i als seus familiars, informar, orientar i recolzar-los. Té seus repartides per tot el territori i la seu del Vallès Occidental és al carrer Salmerón de Terrassa. La feina que fa Oncolliga seria impossible sense els seus voluntaris. Nou d'aquests acompanyen a malalts terminals en els últims dies de vida. Acompanyar no és fàcil, eh? perquè a vegades pensem que, que acompanyar és, és poder aconsellar, és poder ser molt protagonistes i hem de deixar sempre el protagonisme a la persona. Eh? Nosaltres només anem a escoltar, a estar amb ells, companyia. D'entre els voluntaris n'hi ha amb molta experiència, com la Maria Rosa, que fa 24 anys que acompanya a malalts terminals. Sempre m'ha tret, les persones per mi són la meva riquesa, i sempre m'han atret les persones que estan malaltes. I les persones que estan a final de la vida és un privilegi molt gran. El goig d'acompanyar una persona m'ha de servir més que la tristor de què se'n va. Hi havia un senyor que em deia un dia, Miri, si sóc egoista, que quan em mori voldria que vingués a mi. Jo li vaig contestar. Sí, m'ho va dir, m'ho va dir. I jo no jo no li vaig ja, dir, ja mira, una part de mi vindrà amb vostè, però una part de vostè es quedarà amb mi. On Colliga també fa activitats obertes per a tothom qui ho vulgui és el cas de les sessions de sofrologia. La sofrologia no té la, la relaxació com una finalitat, sinó com un instrument, com un mitjà que posem per aconseguir entrenar la consciència, entrenar la capacitat d'adonar-nos del nostre entorn, d'adonar-nos de nosaltres mateixos, del nostre cos, de la nostra ment, de les nostres emocions. Per a la sarta, per, per a la estar ser. tranquil·la, per aportar la teva família la tranquil·litat que portes tu, perquè això també és molt important quan estem d'aquesta manera. M'ha servit molt, tant a la meva vida personal com a la meva vida laboral. No? Per mi eh, ha evitat de, doncs, prendre'm la pastilleta típica de eh, pues, ansiolítica i tal, pues, eh, va, jo ja no me la prenc. La lluita contra el càncer no s'acaba quan s'acaba el tractament, en cas de tenir èxit. És llavors quan comença una altra lluita, la de l'acceptació d'una realitat que ha canviat, la d'un mateix i la del seu entorn. Estava tan mal en todos los aspectos, pero sobre todo emocionalmente y físicamente. Yo llegué aquí hecha polvo, literal, porque el cáncer no se supera en dos días. Se hace la operación, se curan las heridas, pero lo de adentro, ¿no? Porque es una lucha muy grande del cuerpo para tratar de retomar el camino. Cuando ya va excavada todo eso, pues ha dado ansas preguntas. Bueno, y ahora, ¿ahora qué? Tú también ya estás y estàs començant, no? Perquè no estàs. En realitat, és quan comences a dir-te, bueno, aquí estic, no sóc la mateixa, mmm, tinc moltes mancances, i llavors em vaig sentir molt malament de que el fill de fora tingués de venir a casa meva per cuidar-me. Per tant, jo també tenia com una ràbia de que jo, que sempre m'havia cuidat d'ells, fastidiar-li la vida al meu fill. On Oncolli ofereix tractaments psicològics en grup per a persones que els acaben de donar l'alta. Són 12 sessions, sempre amb els mateixos participants, per desenvolupar habilitats socials i tornar a generar autoconfiança. Llavors aquesta teràpia és una mica per deixar enrere, o sigui, oferir recursos personals, deixar enrere la malaltia i mirar cap endavant i d'alguna manera reorganitzar les prioritats i acceptar les limitacions que, que ens ha deixat la malaltia. No? ella me hacía pensar i recapacitar un poco en en cómo me podia tomar les coses pues per a jo poder superar-lo. A pesar de i al venir aquí, pues fa que tot això t'ajudi, que com ho ha superat una persona, com una altra, com, com ha ajudat a sentir-te pues bueno, que que estàs, bueno, que que ara t'has d'adaptar com ets, que lo que sí que aprens és a a, a valorar molt, perquè la malaltia t'ensenya molt a valorar també pues bueno, la vida. No, bueno, eh, sobretot és conèixer-se un mateix, eh, ser protagonista de la teva vida, és a dir, viure en aquest present i tenir-te en compte, no? O sigui, moltes persones doncs han fet de cuidadores, han estat pels altres i aquí aprenen a estar també per un mateix, a ser conscient de un mateix té unes necessitats i t'has de donar també uns moments, no? Per a mi és el no més grand que m'ha sucedit perquè em està ensenyant a i quiero vivir y estoy viviendo. I una comitiva de regidors i habitants de Sant Cugat del Vallès va viatjar a l'Ava, a Extremadura, per fer oficial l'agermanament entre els dos municipis. Amb aquesta iniciativa reconeix el col·lectiu de Javeños, que resideix des de fa molts anys a Sant Cugat. Sant Cugat del Vallès i la Hava han certificat el seu agermanament durant un viatge institucional que l'alcaldessa i regidors del ple municipal han fet a la població extremenya durant la seva festa més important, la gira que coincideix amb el dilluns de Pasqua. La relació entre els dos municipis va començar als anys 60. Famílies senceres de l'Ava van fixar la seva residència a Sant Cugat, a la zona del monestir Sant Francesc. Actualment, 134 persones nascudes a la localitat extremenya viuen a Sant Cugat, però la comunitat ha crescut amb els seus descendents. Lo bonito de, de este hermanamiento es que que lo que nos une son las personas. No, no, no son dos ciudades que les unan un pasado histórico o, o, o les una cierta similitud geogràfica. No, somos un, unos pueblos que estamos unidos por las personas. La comitiva, formada tant per membres del Consistori com per Javeños-San Cugatengs i els seus descendents, va arribar a la Hava el dissabte després d'un llarg viatge de 13 hores en autocar. La rebuda de la comitiva a San va ser multitudinària ens ha impressionat no? que ens estiguin esperant i que ens hagin doncs, portat i acompanyat tot el poble fins a, a l'Ajuntament. Realment es veia que és un esdeveniment que estan vivint eh, doncs, moltíssim tots els veïns i veïnes. Els geganters van acompanyar la delegació fins a l'Ajuntament on van ser rebuts a la sala de plens per l'alcalde de la l'Ava. Després, la comitiva va poder gaudir d'un dels plats més típics de la regió, el cochinillo, al sopar institucional. Per diumenge va quedar la signatura oficial de l'agermanament que unirà els dos municipis. Aquesta trobada la van escenificar abans de l'acte els geganters de Sant Cugat i el grup de coros i danses Nuestra Senyora de la Piedad, amb una mostra de cultura popular, un dels eixos centrals d'aquest agermanament. Pels geganters, aquest viatge ha estat tota una experiència. Ha sigut una acollida molt maca, un intercanvi molt maco, i inclús avui aquesta unió s'ha vist en l'actuació que han tingut dels balls d'Extremadura i nosaltres, que hem acabat fent un ball improvisat, però fent un ball tots plegats. La Casa de Cultura de l'Ava va acollir la signatura oficial del conveni de germanament amb Sant Cugat. L'acte va servir també per fer un homenatge a Alfonso Guisado, activista veïnal i principal impulsor de l'agermanament. Durant la signatura, els participants es van repartir diversos obsequis. La motivitat va marcar l'acte, tant per aquesta signatura del conveni com pel record d'Alfonso Guisado, mort poc abans que s'aprovés l'agermanament, al ple de febrer. L'ermita de Nuestra Senyora de l'Antigua va acollir la celebració de la gira. Els javeños es reuneixen en carpes improvisades, o no tant, per rendir tribut a la verge. La missa, la processó al voltant de l'ermita i la subhasta per saber qui l'entrarà a l'església són els actes centrals. La familia guarda todo lo mejor que tiene de sus matanzas, de sus cosas caseras que, que ordenamos porque es una tradición muy profunda. Y claro, todos los que venimos de Cataluña, del País Vasco, de todas las partes de España, pues que procuran venir en la Semana Santa y estar el día de la gira. amb la presència de la delegació a la festa de la Gira, culmina la feina dels cabenyos santcugatencs per aconseguir l'agermanament entre els dos municipis, una iniciativa que uneix dues poblacions a priori molt diferents, però que volen col·laborar en molts àmbits. Treballar des de poblacions diferents, aspectes importants, com poden ser els aspectes de medi ambient, els aspectes de joventut, els aspectes doncs, de cultura popular i tradicional, que reitero és molt important, i a també els aspectes gastronòmics. No podem oblidar que aquesta és una terra amb una gastronomia molt rica i per tant aquesta també és una qüestió que interessa a la nostra ciutat. Un llarg viatge de tornada va culminar una trobada que ha servit per estreny llaços, fer créixer relacions personals i posar oficialment la primera pedra d'una relació que neix amb voluntat de perdurar. I per últim, com sempre, es portem algunes històries peculiars, i és que un jove emprenedor, el Turgellenc, ha posat en marxa Ecogall, una petita explotació per qui hi ha pollastres ecològics que es poden comprar a través de la web. Els animals creixen en llibertat als peus del cadí, mengen a les pastures i ho complementen amb pinso ecològic. Els pollastres no reben cap medicació durant el seu creixement. Un emprenedor al Tursellenc va decidir canviar els ordinadors i la informàtica pels pollastres ecològics. El canvi radical d'orientació professional el va fer per poder seguir vivint en un petit poble situat a tocar de la serra del Cadí, en Sovell, pertanyent al municipi de Cava. En aquest entorn idíl·lic es crien els pollastres d'Ecogall, que són alimentats amb pinso ecològic i poden pasturar pel camp un cop han deixat de ser pollets. El pollet es compra d'una granja convencional de... amb un dia d'edat, per normativa ecològica eh, si no n'hi ha productors que el facin ecològic, que tampoc varia molt en un dia d'edat. Es pot anar fins a tres dies d'edat a comprar-ho en una granja convencional, llavors tot el cicle de creixement ha de ser ecològic. Eh, en un dia d'edat jo els entro en un espai habilitat amb temperatura perquè no, no han tret la ploma, tenen aquest pèl groc característic i està allà doncs, creixent tres setmanes, un mes, depèn de hivern, estiu, de les temperatures i les condicions, i quan tenen aquesta edat el portem cap al Prat, que aquí ja viuen com a mínim dos mesos més, eh, voltant per aquí, menjant l'herba, entren, surten, ells campen a la seva. Els pollastres de Cogall reben el Certificat de Producte Ecològic no només per lliure en llibertat, sinó perquè segueixen tota una sèrie de protocols. La normativa ecològica permet medicar. Si un veterinari ho creu convenient, perquè tampoc és qüestió de fer patir els animals, llavors es pot medicar. En aquest cas jo no ho he hagut de fer mai, si ho, si ho hagués de fer no ho vendria com a ecològic. I altres coses, l'alimentació, doncs és una alimentació que, que no té transgènics, que no té herbicides ni pesticides. És ja um, tot un cicle de creixement basat en una forma natural i no no contaminada químicament. Els pollastres es poden comprar online a la pàgina ecogall.com on en Guillem l'ofereix en diferents formats adaptats per al client final. Intentem oferir diferents formats perquè clar, una carnisseria sí que té la seva taula de tallar, el client va, i compra, el talla i bé, un particular se li fa gros això de netejar i tallar un pollastre, doncs llavors intentem eh, també vendre més trossejat, més a parts, envasat, perquè clar, hem portat un pollastre així agafat per les potes a un client, també a eh, molts es posen les mans al cap, no? llavors és intentar buscar el format que sigui més agradable per cada tipus de client i nosaltres com que també hem anat a buscar molt el client final a través de, de la venda online, de la pàgina web, i també adaptar-nos amb el producte al client que anem a buscar. En Guillem va iniciar aquest projecte ara fa dos anys. Després d'aquest temps, per fi comença a veure la llum al final del túnel i espera poder augmentar la producció en breu. Clar, tu saps que mm, has de criar un cert número de pollastres per, per cobrir despeses, ja no per guanyar-hi diners, sinó per cobrir les despeses. Si cries 10 pollastres no et guanyes la vida, ni pagues el pinso. Llavors has de fer una mica més. I clar, al principi no s'arribava ni en pintura i molts esforços de donar de conèixer i ja fins dos anys més tard, ara, les despeses ja es pot dir que es cobreixen i, i bé, l'evolució és a positiu. No, no és una qüestió de fer-se milionaris, però la satisfacció de poder viure treballant del que t'agrada i, i amb uns principis en respecte als animals i a la natura. Ara fem, criem al voltant d'uns 300 al mes. La, la fita que tenim marcada són fer-ne 500 al mes. A partir d'aquí, si la cosa n'és bé, hi hagués demanda i tingués èxit i i es donés el cas que ho veiem a dient, doncs ho podríem ampliar fins a gairebé 1.000, per la dimensió dels galliners, el tamany, les pastures i tot, ens permeten arribar fins a, no 1.000, però crec que eren uns 800, que ens permetrien criar al mes. Llavors, aquests són una mica els números de, del que tenim previst. Les dimensions de l'explotació permetran a Cogall poder arribar a produir fins a gairebé un miler de pollastres ecològics criats a tocar del Cadí i oferir a en Guillem la possibilitat de seguir vivint al seu poble d'on no vol marxar. I amb això posem el punt i final. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi bé.